Tenim varietats de raïm, com coneixem varietats d'oli, però tenim un gran desconeixement sobre les varietats dels nostres cítrics. Avui, en els més menuts, anem a treballar el que és l'educació de la base fonamental de la nostra agricultura. Pensem que és molt important que la fruita entre i formi part de la seva alimentació, però no com una cosa estranya, sinó com una cosa que entre dins del seu dia a dia. Estan el dilluns esperant que vinga Carol, que és la que porta les fruites i les verdures. Això és una mandarina. Algú vol provar-la? Fa oloreta, vos ho dic jo, fa una oloreta molt fresqueta, que sí? Quan tenim oportunitat anem a un bancal de tarongers. No fa molt vam anar abans de Nadal, vam anar i va estar molt xula l'eixida. On està el melic i la taronja? Ahí està el melic, molt bé. I el teu on està? Perfecte, doncs mira, veus? La taronja i vosaltres teniu melic. Que rica, eh? En l'esmorzar tots els dies és fruita. I l'esmorzar pot durar el temps que les criatures vulguin, però la fruita està present sempre. Ara anem a provar la mandarina. Com se pelen, Mateo? En la mà. A que sí? I se te la vas a menjar ara? En els teus companys? Tu quina? La Maria. Fem una festa, la festa de la taronja, en la que transformem tota l'escola en un camp de taronges i la taronja es dona diferents activitats i experiències per a fer, no? Pues, des de fer un suc, des de cantar una cançó, fer massatges en la taronja. Este és el pomelo, val? Este és com este que havíem vist abans i que és el pare de totes les taronges. Quin color té per dins? Roig?